La població de Figueres ha estat sempre un referent. Ha protagonitzat esdeveniments històrics i culturals capitalitzant la zona de l'Alt Empordà. Des de fa més de 40 anys, els creients adventistes s'hi reuneixen. En un dels seus carrers cèntrics, el carrer de Sant Pau 36, ho fan cada dissabte. Acompanyem-los avui en el seu culte diví. Estimat Pare, gràcies, Senyor, per la bondat que tens amb nosaltres de poder-nos reunir aquí per santificar i glorificar el teu sant nom. Que el teu Sant Esprit ens acompanyi aquest matí i que les paraules que surtin siguin del Sant Esprit i no pas meves, Senyor. Acompanya'ns amb la teva pau, amb el teu amor, amb la teva justícia, que és en nom de Jesús que t'ho demanem. Amén. Amén. Bé, benvinguts un altre dissabte amb aquesta reunió de germans i amb aquesta reunió de fills de Déu. Li hem demanat la seva presència i volem que estigui perquè tots sortim vivificats. Benvinguts, doncs, tots plegats. Per seguir el sermó del culte d'avui, cantarem l'himne 407, Temptat, no cedeixis. Cedeixis, cedir és pecar. Més fàcil seria lluitant triomfar. Domina el teu mal amb força i valor. Déu pot alleujar-te seu amor. En Jesús doncs confia, deixant en els seus braços trobaràs dolça calma, ell et fa vencedor. Evita el pecat, procura agradar i sempre has de respectar. No taqui els teus llavis, paraula falaç. Ofenses a Déu t'has de preservar. En Jesús doncs confia, deixant en els seus braços trobaràs dolça calma, ell et fa vencedor. Procura ser amant, benigna i serè,
Crist, el gran mestre, posa la teva fe, rendeix-li la vida, rendeix-li el teu ser, corona i vida tindràs en el cel. En Jesús, doncs, confia, deixant en els seus braços, trobaràs dolça calma, ell et fa vencedor. Anem a pregar. Pare Celestial, et tornem a donar les gràcies per permetre'ns estar en aquesta casa d'oració i et demanem la teva presència. I et demanem en especial avui per aquelles persones que per diferents motius no poden estar entre nosaltres, que tu també els acompanyis, que sentin la teva presència i que aquella causa o aquella circumstància que ha fet que no puguin vindre es pugui veure alleujada, solucionada o almenys que rebin el teu consol perquè la puguin superar. I estigues amb nosaltres també, i amb tots els teus fills arreu del món que també avui estan en diferents cases d'oració, que tu estiguis amb ells. Ajuda'ns a poder aprofitar el missatge d'aquest matí i també beneix les ofrenes que tots plegats estem guardant i recollint per poder-te entregar. T'ho demanem en el nom de Jesús. Amén. Bé, avui tenim el privilegi de comptar amb el germà Joan Prat, que el coneixeu tots plegats. Per aquells que no el coneixin, ell és ancià de l'església d'aquí, de Figueres, de la que avui ens acull, i té un missatge per nosaltres amb aquest matí. Recordeu-vos que estem atravessant situacions difícils, complicades, i que a vegades allò de quedar-nos a casa no ens té que fer oblidar que formem part d'una comunitat i que aquesta comunitat atén a persones amb necessitats concretes i atén necessitats concretes també d'aquest temple i dels temples on normalment ens recollim i adorem. Així que aquelles contribucions o aquella generositat que nosaltres tenim particularment a casa, guardem-la i fem-la arribar als responsables de tesoreria de la nostra església. I el Senyor ens beneirà. Us convido a llegir un passatge de la paraula de Déu en el que el nostre germà avui reflexionarà, ens ajudarà a reflexionar. Es tracta del que trobem al llibre de Lluc, capítol 10, del verset 38 al 42. I diu així: tot fent camí, va entrar en un poblet i una dona que es deia Marta el va allotjar a casa seva. Aquesta tenia una germana que es deia Maria i estava asseguda als peus del Senyor escoltant les seves paraules. Marta, en canvi, anava trafegada preparant moltes coses pel servei i es va presentar i digué: Senyor, no et fa res que la meva germana m'hagi deixat sola a servir? Digue-li que vingui a ajudar-me. Però el Senyor li va dir: Marta, Marta, et neguiteges i t'inquietes per moltes coses, i només una de sola és necessària. Maria ha escollit la millor part i aquesta no li prendrà en pas. Que el Senyor beneixi la seva paraula. Gràcies, Jordi. Bé, aquest és un tema molt interessant que espero que li traguem una mica de profit avui. Se n'ha parlat molt de Marta, de Maria, tirant cap a Marta, uns altres tirant cap a Maria, com si fossin dos personalitats diferents. De fet, eren dos personalitats diferents, això és veritat, però fixeu-vos, la idea principal és que aquests tres personatges, perquè estem parlant de Marta i Maria, sense oblidar-nos de Llàtzer, aquests tres personatges eren el lloc de refugi, de descans, de refresc, d'amor, de companyia que tenien Jesús i els seus deixebles. A la ciutat de Betània,
Llàtzer era una persona important. Almenys tenia un cert renom, perquè, com diu la paraula, quan ell va morir, hi havia una sèrie, una quantitat de prominents jueus que van estar allà per acompanyar i per conformar tant a Marta com a Maria. De Llàtzer, en realitat, tenim poca informació. Tanmateix, sobre Marta i Maria tenim unes indicacions, unes intencions, aspectes instructius, aspectes inclús inspiradors, no? El que ens interessa és conèixer realment l'amor que tenia Jesús tant per Marta com per Maria, per les dues. I les dues van tenir dues vides ben diferents, però que van rebre el Senyor com amb l'amor diví, amb el mateix fervor, amb la mateixa il·lusió, tant l'una com l'altra. Marta, segons la paraula ens explica, era filla d'una diaconessa i sempre estava a punt per viure les necessitats que hi havia al seu voltant. Va ser una bona veïna. Tenia preocupació pels que patien. On hi havia una mancança, ella hi anava. Va ser una dona que tenia el cor ple d'amor a Déu i al proïsme. El Senyor apreciava aquesta positiva part del seu caràcter i li va dir, com hem llegit, afanyada i torbada estàs en moltes coses, Marta. Estava curada de la inquietud i carregava sobre si les preocupacions de tot el que era la recepció dels altres. Quan el pes de la seva sol·licitud era molt gran, va perdre la paciència. I què va dir? Doncs digues que m'ajudi. Com si acusés a Maria d'indiferència sobre la seva tasca, com si no tingués atenció a rebre els hostes que tenien a casa, que eren Jesús i els apòstols. Podria ser que Marta tingués una mica d'esgotament, fins i tot que amb la visita de Crist i amb la feina que tenia, es pogués perdre alguna benedicció per ella mateixa. Marta tenia un dilema i la seva angoixa es dirigeix al Senyor i li torna a demanar: la meva germana em deixa servir sola. Com a senyora de la casa que era, volia que la seva hospitalitat fos una cosa primordial. Especialment perquè el convidat que era, que hi havia en aquells moments, qui era? Ell, el Senyor. I, en certa manera, acusava Maria com una certa irreverència contra el Senyor, oblidant les tasques d'organitzar les coses. Però quin veredicte fa Jesús? Ja l'hem escoltat de la paraula. Però una cosa és necessària. Què us sembla? Això és un retret? No. No és un retret. Això només és una recomanació general. I aquesta recomanació general és per tots nosaltres. Però Maria també va veure que nosaltres necessitem escoltar la paraula i entrar en el més profund dels sentiments i de les idees que Jesús tenia. Hi ha un text molt curiós que a mi m'encanta sempre i l'he utilitzat moltíssimes vegades, que està a Mateu 25. Hi ha uns versets especials que diu: quan ho veu fer amb un d'aquests petits, a mi m'ho fèieu. Recordeu el text? Quan Jesús, quan Déu, quan vingui, separarà els xais d'una banda, els caprins de l'altra, i els de la dreta els dirà: veniu, beneïts del Pare. Aquest text és algo impressionant, que si el tinguéssim present ens donaríem compte que aquí la tasca de Marta és important perquè està pendent dels altres. Maria està pendent de la seva formació. A la vida, com és lògic, hi ha prioritats. I aquestes prioritats nosaltres les hem de saber dividir. Les espirituals eternals i també, a diferència de les temporals. No s'ha d'ajudar els altres quan prefereixen una altra manera d'escollir. No els hem de jutjar. Per què? Doncs molt senzillament, Déu respecta les nostres decisions. No podem imposar la nostra manera de viure als altres.
Comprenem ara que el Senyor no va reprendre a Marta i no va menysprear la seva hospitalitat, perquè li va mostrar que allò era necessari també. Marta va tenir moltes virtuts, perquè va ser una columna per aquella família. Tota la família es repenjava sobre ella. Organitzava les visites del Senyor amb els seus apòstols. Era el llar de descans, d'amor, de pau i fins i tot per Crist. Però fixeu-vos en un detall. Un detall que a mi sempre m'ha cridat l'atenció. És on Jesús recuperava forces per poder seguir amb la seva missió i va reconèixer les necessitats de Crist com a home. Era un refugi per a Crist estar amb aquella família. 6 dies abans de la Pasqua va venir Jesús a casa de Llàtzer. És el que havia estat mort i havia ressuscitat. I què van fer? Van fer un sopar. I fixeu-vos en el text parla de que Marta servia, Llàtzer estava assegut al costat, Maria als peus de Jesús. Sense complicacions, hi ha un text que el llegirem, que està al llibre de Joan, el capítol 11, si voleu seguir amb mi, el verset 27. Ella li diu: "Sí, Senyor, jo he cregut que tu ets el Crist, el fill de Déu que havia de venir al món." Qui ho diu, això? Això ho diu Marta. Fixeu-vos en el detall. Ella fa una manifestació tan senzilla com la que podia haver fet Pere o qualsevol altre dels apòstols. És una mostra de fe, una mostra d'amor. Per exemple, quan Jesús es va apropar a la casa, qui va sortir corrents a rebre'l? Maria. Maria va sortir amb aquell impuls, aquell amor, aquella sensació d'estimació que tenia cap a Crist. Què va fer Marta? Es va esperar a la porta de la casa. Era la que estava guardant la casa i estava atenta realment a la visita de Crist. Aquestes descripcions de la paraula són un gran exemple per nosaltres com a cristians, per la nostra relació amb el nostre proïsme. Fixeu-vos les dues actituds diferents i les dues positives. Anem a dirigir la nostra atenció a la germana Maria. Anem a veure, Maria era germana de Llàtzer i Maria tenia el valor, un valor molt decidit dintre seu de servir i d'estimar a Crist. A més, Maria també té les seves lletres, les paraules, les lletres de Maria estan escrites amb lletres d'or dintre de la paraula de Déu. La seva fe, la seva conversió, els seus fets d'humilitat i de l'agraïment, el seu sofriment i l'admirable document del seu amor a Crist, que són per nosaltres exemple de vida i de servei per Crist. Sabem per la paraula que el passat de Maria va ser problemàtic. S'observa una notable diferència entre Marta en pensament i comportament. El seu passat va tenir també fosques faltes, justament, i de les que va tenir consciència, i les va confessar davant de qui? Davant de Crist. I què li va dir ell? Quines paraules tan interessants. "Ni jo et condemno. Ves i no pequis més." Va prendre responsabilitat de l'església primitiva i va ser una fidel deixeble de Crist. La primera església, al principi de l'església, Maria va ser un dels puntals més importants que van tenir. Va ser dels primers testimonis de conèixer la resurrecció de Crist. I va ser la primera que va creure que Crist vivia. I després de la seva conversió, va rebre Jesús com el seu Salvador, amb tot el seu cor.
No trobarem a la Bíblia una altra persona que hagi vessat tantes llàgrimes com va vessar Maria, sapiguent el trist final que li esperava a Crist a la creu. El reconeixement espiritual de Maria va ser tan profund, de tan calat, de tanta importància, que influenciada per l'Esperit Sant, què va fer? Ungir a Jesús. I al ungir-lo a Jesús, aquesta dada profètica només la va comprendre qui? El mateix Crist. Reconeixent la seva pecaminositat, buscava cada oportunitat per sentir les paraules de vida del seu Redemptor. Aquesta vocació va guiar Maria a on? Als peus de Crist. Marta estava preocupada per la seva fatiga física, però Maria va prendre la responsabilitat, sense saber-ho, de participar en la salvació de la humanitat d'una ruïna eterna ungint a Crist. Tots condemnaven a Maria. Únicament el Senyor Jesús va entendre el seu agraïment i el seu amor i, per tant, va dir que Maria va triar el millor per si mateixa. Estar assegut als peus de Jesús no va ser ni per egoisme o insensibilitat a les necessitats corporals. L'actitud i l'interès de Maria van ser, per al Senyor, una font espiritual per acabar la seva santa tasca. Va ser un reforç per Crist, va ser l'estímul que va rebre al sentir l'amor de Maria i la seva unció. Crec que nosaltres, com Maria, hem rebut molts dons i que hem de servir a Crist per mitjà del nostre proisme, dels nostres germans, dels nostres veïns, dels nostres companys. Podríem preguntar-nos, què volem ser? Què us sembla? Marta o Maria? Quina diferència creieu entre una i l'altra? Quin paper prenc jo? El paper de Marta o el paper de Maria? Com tota paraula inspirada, podem dir que aquesta història no és casual. Segurament coincidireu amb mi que té un gran valor per la nostra fe i la nostra vida cristiana. Les dues germanes són exemples importants per nosaltres. Les dues són veritables deixebles de Crist, només que els seus talents eren diferents. Veiem dues diferències. Marta convida a Crist a casa seva, però Maria va ser convidada per Crist. Marta ofereix allotjament al Senyor, però Maria va ser una convidada oient de Crist. A l'Església de Déu trobem tantes Maries com Martes i representen dos caràcters d'interessos i necessitats diferents, però que amb les dues es poden aconseguir bons resultats. L'Església es complementa. Es complementa les dues. Hi ha temps per escoltar i hi ha temps per servir. Un cop donem preferència a un i un altre cop utilitzem l'altre. A la nostra vida habitual se succeeix a moments de mancances, de mans diligents i en ocasions tenim necessitat de cors oberts. Però per la nostra fe necessitem tots dos. I aquesta església necessita les Martes i les Maries. Si a l'església només tinguéssim Martes, què passaria? Pues que tindríem una associació caritativa, si tinguéssim només Maries hi hauria un alt nivell moral i espiritual, però necessitarien les Martes per complementar la feina de les Maries. L'església arribaria a ser teòrica, sense pràctica, o una pràctica sense servei. L'Església ha de ser un herald de l'Evangeli. Quin Evangeli? L'Evangeli de la salvació. No estem parlant d'un altre. I aquesta salvació amb qui? La salvació en Crist. Aleshores, l'obra humanitària no existeix?
l'obra humanitària és un dels camins que hem de seguir per poder portar la gent als peus de Crist. Tenir preocupació del benestar del cos per començar amb les coses de l'Esperit Sant com dos pilars de suport. A Joan 11:5 hi ha un text que diu... No, perdoneu. Joan 11:5. Jesús estimava Marta. Hi ha algun dubte? Jesús estimava les dues. Jesús estimava Marta, la seva germana i Llàtzer. Estimava els tres. Ho diu ben clar Joan amb el seu evangeli. Això que va dir Jesús, per què ho va dir? Ho va dir, ho va escriure bé, per què? Per demostrar que tanta vàlua tenien la una com l'altra. És molt important donar llum a aquesta Bíblia. Aquesta Bíblia ens explica totes les coses i no hi ha res que s'amagui de la paraula de Déu que ens pugui donar un error de percepció o un error de comprensió de les coses. Quan l'apòstol Pau parla del cos com a església, del cos amb els seus membres, els braços, el cos, els peus, les mans, la llengua, és evident que si falta alguna passa, alguna part d'aquest cos, i aquest cos no està dirigit per Crist, el resultat final és zero. Per tant, el cos es complementa tot. Les Martes d'una banda, les Maries d'una altra, es complementen una per altra. Sabeu què passa quan falta un dels membres? Que es compromet a la resta. Quan algú ens abandona, quan algú ens deixa, quan algú deixa de fer la seva feina o perd de vista la seva responsabilitat, l'Església no funciona. I això ho hem d'entendre. I hem d'entendre que Marta i Maria són dos elements complementaris. Els dos estimats per Crist. Els dos realment amb lloances per part de Crist. Podríem intentar concloure dient que aquestes dades s'acosten al dia del sacrifici. Aquest és una setmaneta abans, una setmana abans de que l'anyell de Déu sigui sacrificat. I s'acostava la major i la més trist desil·lusió dels creients en Crist, que encara no havien comprès quins plans tenia el Mestre. La seva mort salvadora, encara esperaven el regne de Déu, esperaven que Déu, que Jesús en aquell moment pogués lliurar-los de l'imperi romà. També nosaltres esperem. I què esperem? El més important i el més gran esdeveniment que la història d'aquesta humanitat pugui arribar a tenir mai. El gloriós retorn del Salvador, rei de reis, senyors de senyors i del Senyor Jesucrist. Tot esperant la seva vinguda, com a poble, tenim una missió. I aquesta missió és fer servir els talents que ens ha donat el Pare Celestial. Per anunciar què? Per anunciar el seu evangeli, simplement. No és cap complicació. La vida d'aquestes dues excel·lents dones, Marta i Maria, és un excel·lent i perfect exemple. No té importància quan o quin és el talent que ens ha confiat el Senyor. Finalment, com diu a Mateu 25:34, veniu, beneïts del meu Pare, rebeu en herència, què? El regne preparat per a vosaltres des de la fundació del món. Que aquesta idea, aquest pensament, aquesta filosofia que hem fet avui ens serveixi per entendre que en alguns moments potser haurem de sortir a predicar i en uns altres moments potser ens haurem de quedar aquí a pintar una mica les parets. Que el Senyor ens beneixi i feliç dissabte a tots. Gràcies, Joan.
Esperem que així sigui, que el Senyor ens acompanyi perquè puguem fer aquesta realitat a les nostres vides. Us acompanyo, us convido a cantar l'himne 218 per acabar aquest sermó d'avui, aquesta predicació d'avui. Sempre és en la nostra aflicció i que li confiem demana tota ella en oració. Notes que en la teva vida consolació és perquè cal explicar-li tot a Déu en oració. T'afaleixes i t'angoixes amb temors i tentacions. A través de l'oració els amics et desemparen, prega Déu en oració, resguarda't entre els seus braços, tindràs consolació. És el nostre amic per sempre, Jesús ens ho ha demostrat. Va pagar la nostra pena amb la seva dignitat. L'Església redimida trobarà seguretat guardant la seva esperança i sentint-ne la bondat. Preguem. Estimat Pare, gràcies perquè tu, que no deixes res amagat, dones inspiració als apòstols, als profetes, amb uns i altres, perquè escriguin coses, perquè nosaltres les entenguem, perquè les llegim, perquè les comprenguem i perquè ens donem compte que necessitem totes les mans d'un cos, totes les parts d'un cos, perquè l'Església pugui seguir endavant. El nostre objectiu, Pare, és honrar-te, glorificar-te. Per tant, ajuda'ns a entendre aquestes indicacions, aquests exemples, aquestes petites coses que a vegades passen desapercebudes, però que tenen una gran profunditat. Havíem vist un caminar diferent de dues dones. I aquest caminar moltes vegades el veiem amb altres persones i sense voler a vegades jutgem. I tu dius perfectament que tu deixes a tothom la voluntat de triar. Ajuda'ns, acompanya'ns, Pare, a que sempre el que realitzem estigui d'acord amb la teva voluntat i que serveixi per honra i glòria teva. Ara acompanyes a cadascú de nosaltres, a les nostres cases, els que no han pogut venir, guarda'ls també, que puguin escoltar aquest missatge, Senyor. Dóna'ns força, Pare, però dóna'ns sobretot humilitat
i saviesa per seguir lluitant i treballant en aquest món tan convuls. Tot ho demanem amb el perdó dels nostres pecats i en el dolç nom de Jesús. Amén. Amén. Gràcies per la vostra presència avui entre nosaltres. Us convidem i us esperem el proper dissabte per juntar-nos una altra vegada amb aquest temple virtual per poder alabar el nostre Déu. Fins a llavors, gràcies per la vostra presència. Esperança tenim dins del cor.